Quan escoltes Tesla, probablement penses en un cotxe elèctric, però abans dels cotxes hi havia un home, Nikola Tesla, un geni tan avançat al seu temps que sembla que vingués directament del futur. Tesla va néixer l'any 1856 i des de petit ja era diferent. Mentre altres nens jugaven o corrien pel carrer, ell pensava en invents i màquines estranyes. Bàsicament, el típic nen que el professor segurament mirava pensant «Aquest serà un geni o un desastre?» I sincerament va acabar sent una mica de les dues coses. Tesla tenia una habilitat completament absurda. Podia imaginar invents sencers dins del seu cap, sense dibuixar-los, sense proves, sense ordinadors. Jo oblido per què entro a una habitació i aquest home construïa màquines mentalment. Quan es va fer gran, va començar a treballar amb electricitat. I aquí entra un altre personatge important, Thomas Edison. Sí, el de la bombeta. Al principi treballaven junts, però la relació va durar poc, molt poc, perquè els dos tenien idees completament diferents. Edison defensava la corrent contínua, Tesla defensava la corrent alterna i això va acabar en una batalla tecnològica brutal. Però el problema és que Tesla no pensava com una persona normal. Aquest home semblava viure el futur. Va inventar la famosa bobina Tesla, una màquina capaç de crear llamps artificials enormes. Les fotos seves al laboratori semblen una escena de Marvel. Però encara hi ha més. Tesla ja imaginava coses semblant al Wi-Fi, als smartphones i la comunicació sense fils. Però amb el temps, el món va començar a entendre una cosa. Nikola Tesla no era només un inventor. Era una persona completament avançada al seu temps, un home que imaginava el futur abans que existís. I sincerament, com més coneixes la seva història, més difícil és decidir si era un geni o un boig. Segueix-me i subscriu-te per més històries increïbles.